Exercici 2. Calcula el mòdul de la força que cal aplicar en aquest sistema d'aquí, vale? Per tal de que en un espai de 100 metres de tenir una velocitat inicial de 3 metres per bit per segon adquireixi el triple de velocitat. El coeficient de fragment cinètic entre la superfície del pla i el sistema és 0,15. Vale. He posat aquí un 1 per dir que això serà la massa 1 i això serà la massa 2. Vale? Fixeu-vos, la massa 1 5 kg, la massa 2 10 kg, la velocitat inicial 3 metres per bit per segon. Com ens diuen que adquireixi el triple de velocitat, la velocitat final ha de ser el triple de la inicial, 3 per 3, 9 metres per bit per segon. L'espai inicial seran 0 metres, mentre que l'espai final seran 100 metres. El temps inicial és 0 metres, coeficient de fregament 0,15. Vale? Ens demanen que trobem el mòdul d'aquesta força. Per trobar el mòdul d'aquesta força, primer hem de saber com s'accelerarà aquest sistema. I per saber com s'accelerarà el sistema, primer hem de fer un tractament cinemàtic. Vale? Òbviament, aquest sistema s'accelerarà. I s'accelerarà fent un moviment rectilini uniformement variat, concretament un moviment rectilini uniformement accelerat. Per tant, el primer que hem de fer és trobar l'acceleració. Fixeu-vos. Espai igual a espai inicial més velocitat inicial. Variació de temps més un mig de l'acceleració, variació de temps al quadrat. Si substitueixo les dades que tinc aquí, vale, les dades cinemàtiques, fixeu-vos que l'espai final seran 100. L'espai inicial és 0. La velocitat inicial jo sé que serà 3. Això poso 3t. Per què 3t? Perquè el temps inicial és 0, el temps final no sé quan trigarà a arribar als 100 metres. Més un mig de l'acceleració t quadrat. I el problema que tinc és que tinc una equació amb dues incògnites, el temps i l'acceleració. Si fem el mateix amb la velocitat, velocitat és igual a velocitat inicial més acceleració, variació de temps, vale? La velocitat final són 9, mentre que la velocitat inicial són 3, més l'acceleració temps. El temps inicial serà 0, per tant directament l'increment passa a ser temps. Vale? Molt bé, fixeu-vos que aquí també tinc una equació amb dues incògnites, però aquí, utilitzant aquesta expressió i aquesta expressió, jo tinc un sistema. Fixeu-vos el que faré. Jo d'aquí puc aïllar l'acceleració i dir que l'acceleració serà igual a 9 menys 3 partit per t. Aquest 3 que està sumant passa restant. Vale? Per tant, l'expressió que em queda és que l'acceleració és igual a 6 partit per t. Vale? I aquesta acceleració el que puc fer és introduir-la aquí dins. Vale? Si jo aquesta acceleració la substitueixo aquí, fixeu-vos que em quedarà 100 és igual a 3t més un mig de, obro parèntesis, 6t, l'acceleració és 6t partit t quadrat. Multiplicat per t quadrat, perdó. Fixeu-vos que aquest quadrat se me'n va amb aquesta t, i si jo divideixo el 6 entre 2, això em quedarà 100 és igual a 3t més 3t. Vale? Una vegada jo tinc això, només haig d'aïllar aquest temps. Si jo aïllo aquest temps, això serà, fixeu-vos, 3t més 3t em donarà 6t, aquest 6 que estarà multiplicant passa dividint. I el temps que em dona és 16,67 segons. Aquests 16,67 segons, el que puc fer és substituir-los aquí. Vale? Us en recordeu en aquesta expressió que m'ha quedat que l'acceleració era igual a 6 partit pel temps? Doncs si jo aquest temps que he trobat el substitueixo a la t de temps, fixeu-vos, això també es podria, una vegada tinc aquest temps, ho podria substituir aquí i aquí, però aquesta expressió és més fàcil perquè ja està aïllada. Vale? Serà 6 entre 16,67. Vale? De tal manera que l'acceleració serà 0,67
3599 metres partit per segon al quadrat, que és el mateix que dir 3,599 per 10 a la menys 1 metres partit per segon. Metres partit per segon al quadrat. I d'aquesta manera jo ja he trobat la dada que em faltava. D'aquesta manera he trobat l'acceleració del sistema. Ara que ja tinc l'acceleració del sistema, hem arrodonit a 0,36 metres partit per segon al quadrat, el que hem de fer és trobar aquesta força. Per trobar aquesta força, el que hem de fer és dibuixar totes les forces que actuen en aquest sistema. Vale. Òbviament, en aquest sistema actuarà un pes 1 i un pes 2. Vale? Com a força de reacció tindrem una normal 1 i una normal 2. Vale? Recordeu que la força normal és la reacció al pes quan un cos es troba sobre una superfície. La normal sempre és perpendicular a la superfície. Molt bé, com tenim un coeficient de fregament, aquí tindrem una força de fregament 2 i aquí tindrem una força de fregament 1. Vale? Recordeu que com aquest sistema s'accelerarà en aquell sentit, la força de fregament és contrària al moviment. I com aquest sistema està unit mitjançant una corda, tindrem dues tensions, una tensió U2, una tensió U2, la tensió del cos 1 cap al cos 2, que serà la mateixa que la tensió 2U, la tensió del cos 2 al cos 1. Molt bé, una vegada tenim totes les forces dibuixades, el que hem de fer és aplicar la segona llei de Newton. Vale? La segona llei de Newton, sumatori de totes les forces, és igual a la massa per l'acceleració. I escrivim totes les forces que actuen en aquest sistema. Vinga, tenim una força de fregament 1, més una normal 1, més un pes 1, més una tensió U2, més una tensió 2U, més una força de fregament 2, més un pes 2, més, continuo per aquí, més una normal 2, vale? Més una força, tot això és igual a la massa per l'acceleració. Vale? Revisem que estiguin totes les forces. Força de fregament 1, normal 1, pes 1, tensió U2, tensió 2U, força de fregament 2, pes 2, normal 2, i la força, tot això és igual a la massa per acceleració. Vale? El primer que hem de fer és eliminar aquelles forces que són iguals, vale? Són d'acció i reacció, mateix mòdul, mateixa direcció, però sentit contrari. Les tensions entre si sempre s'eliminen. Després, en aquest cas, la normal i el pes l'eliminarem. Per què? Perquè la normal i el pes són forces que són perpendiculars a l'acceleració i que tenen el mateix valor. Vale? Mentre que la normal 2 i el pes 2 també l'eliminarem. La tensió U2 l'eliminem perquè és igual a la tensió 2U, mateix mòdul però sentit contrari, per tant se m'eliminaran. I una vegada ja tinc això, ja passo de treballar amb vectors a treballar amb escalars, vale? Amb mòduls. Fixa't que ara totes les forces que tenen el mateix sentit que l'acceleració són positives i totes les forces que em quedin aquí que tinguin sentit contrari a l'acceleració, negatives. Per tant, la força menys la força de fregament 1 menys la força de fregament 2, vale? Serà igual a la massa per l'acceleració. Força de fregament 1, força de fregament 2 són negatives perquè tenen sentit contrari a l'acceleració. Vale? Molt bé. D'aquí el que m'interessa és aïllar aquesta força. Vale? El que m'interessa és aïllar aquesta força. Per tant, la força, aquesta, serà igual a la massa del sistema per l'acceleració més la força de fregament 1 més la força de fregament 2. Vale? El que he fet és aïllar aquestes forces, aïllar la força, passar les forces de fregament a l'altre costat. Vale? Si continuo, massa per acceleració
Vale? Més, què és la força de fregament 1? El coeficient de fregament cinètic per la normal 1. Més, quan val la força de fregament 2? El coeficient de fregament cinètic més la normal 2. Vale? Hem de tenir clar quan val la normal. Quan val la normal? Mirem en el dibuix. La normal 1 és igual al pes 1. Recordeu, l'1 de dalt és igual a l'1 de baix. Normal 1 és igual al pes 1 i el pes 1 és igual a massa 1 per G. La normal 2 és igual al pes 2, és igual a M2 per G. Vale? Fixeu-vos que si fem el càlcul directament, vale, la normal 1 és igual a la massa 1, que és 5 per 9,8. Vale? I 5 per 9,8, el resultat que em dona, és 49 newtons. Més, la normal 2, que serà la massa 2 per 9,8, serà 10 per 9,8, serà igual a 98 newtons. Aquí tinc la normal 1 i la normal 2. Vale? Ara, aquestes dues normals, ja tinc totes les dades que puc substituir per trobar la força. Fixeu-vos, la força serà igual a la massa total del sistema. Quan val la massa total del sistema? La massa total del sistema val 15. Vale? Per l'acceleració, que l'acceleració era 0,36. Aquesta massa és la massa total del sistema. Massa 1, 5, massa 2, 10. 5 més 10, 15. Vale? I d'aquesta manera, ja tota aquesta component és la que he posat aquí. Més, la força de fregament 1. La força de fregament 1, que serà? El coeficient de fregament 0,15 multiplicat per quant? Per la normal 1, que és 49. Més, quan val la força de fregament 2? Doncs el coeficient de fregament multiplicat per la normal 2, que és 98. I si jo faig aquest càlcul, vale, el resultat que em dona és 27,45 newtons, que expressat en notació científica és 2,745 per 10 newtons. Vale? Si jo vull que aquest sistema s'acceleri amb una acceleració de 0,3599 metres partit per segon al quadrat, haig d'aplicar una força horitzontal F de mòdul 27,45 newtons.